Després de centenars d'anys de celebracions, que no han fet sinó assentar una de les tradicions més arraigades del cor de Montvedre, la Setmana Santa saguntina va ser declarada Festa d'interès turístic nacional en juliol de 2004. Imatges sagrades, processons, misses, són part d'esta festa que ha sobreviscut al pas dels segles. Un dels actes més emotius de la Setmana Santa saguntina és la Passió en viu, representació rescatada del passat per a mostrar al poble els últims dies de la vida de Jesucrist. Des de fa molts segles, el poble cristià ha tingut la necessitat de manifestar les seues creències. És a l'edat mitjana quan es comencen a fer actes per acostar al poble les Sagrades Escritures. Tenim dades de que la Passió en viu a Sagunt es fa des de l'edat mitjana. Segurament era un dels actes que realitzaven els beguins de Sant Francesc. Estos beguins eren jueus, jueus conversos. I estos jueus conversos feien una sèrie de coses, processons, les representacions, i ho feien perquè havien de demostrar que ells eren realment conversos. Ahí és on comença la Setmana Santa saguntina. El año que se descubrió América, el año que fueron expulsados los judíos, es decir, hace más de 500 años, fue el momento que hay datos biográficos de la constitución como cofradía, la cofradía de la Purísima Sangre de los Jesucristo de Sagunto. Está seguramente enraigada en las raíces y los genes de los saguntinos y de las saguntinas, seguro. Hay referencias biográficas de que en Sagunto la Semana Santa había una representación que a lo largo de la mañana se hacían por diversos sitios del pueblo. Como anécdota seguramente siempre se comenta que quedan apodos familiares en la ciudad que seguramente tienen sus orígenes, como Esdimonis, el Barrabás, apodos seguramente familiares que seguramente tienen que ver con esto. En 1878 l'Església va prohibir la passió en viu perquè l'Església tenia por a la burla que els ambients liberals feien sobre la representació. I el que va fer és ritualitzar aquesta representació en el que és avui la processó del divendres sant de matí. La passió en viu de Sagunt s'afonava en més d'un segle de foscor, però els saguntins no es podien permetre renunciar a una tradició amb tanta història. L'any 2002, sent regidor de Cultura, es planteja la qüestió de col·laborar l'Ajuntament amb la Junta de la Cofreria. En aquest any es va aportar el grup que fa la Passió en Benetússer. I arran d'aquesta representació vaig fer la proposta de recuperar la Passió en viu en valencià i per actors i tècnics de Sagunt. Boníssima Sang de Jesucrist! Boníssima Sang de Jesucrist! Tots els actes de la Setmana Santa saguntina es realitzen en valencià des de l'antiguitat. Boníssima Sang de Jesucrist! Semblava lògic que la Passió, que tornava a representar-se després de més d'un segle, ho farà també en la nostra llengua. Donen per portar el tratge del capità de Sallons! A les 2! 1.350 euros donen per portar la soledat. A les 2! 1.600 euros donen per portar la soledat. El pregó és el pregó, no és el pregón. El sermó de la Galtà és el sermó de la Galtà. El desenclavament és el desenclavament. És dir,
La passió, igual que el resto de la Setmana Santa Saguntina, és en llengua vernàcula, és a dir, no s'entén una passió en castellà. Establerida la forma, era hora de posar-se a treballar en el contingut. El text se li va encomanar al rector Josep Martínez Rondan, qui va escriure l'obra en vers. I va ser un text, però clar, un text el va fer molt llarg, seguint les estacions del Calvari, en molta poesia, i jo veig que és més per a representar en un escenari que per el carrer, perquè pel carrer se perd. No obstant, ho han fet tan meravellosament que han acoplat, han agafat el que s'ha paregut bo, o millor, o més adient per a cada moment de la representació, i el text està ahí. I el director al qual se li encarregà, que era Enrique Ruiz, del Port, tornar a reescriure el text, que és el que avui en dia es representa. Ell en aquest moment li va fer uns retocs importants, crec que massa retocs pel meu gust, perquè després ha tornat als orígens del guió i se ficava en marxa. Se fa un càsting popular, se convoca tot aquell que estigui interessat en eixir en la passió, i això va ser el mes d'octubre del 2003, i a partir d'ahí es comença a rodar, diguem, La Passió en Viu. Leemos en el Económico unas amigas, estamos en la montaña, leíamos que hacían un casting y nos apeteció apuntarnos. Fuimos, éramos muchísimas mujeres y poquitos hombres, pero solo necesitaban a 7. Fueron 3 días, 3 semanas, nos citaron, iban descartando a gente y yo me quedé entre las últimas. El projecte va anar agafant cos i cada vegada es veia més a prop la representació. Va ser en aquest moment quan diferents entitats van recolzar el seu finançament. Es va crear un patronat que donà una espelta a l'obra. Quan van realitzar la primera representació en viu i que se va realitzar dins de Santa Maria, va ser un èxit total. Va ser un èxit total, la gent tenia moltes ganes, jo penso, de veure. I va ser molt impactant perquè era una cosa nova a Sagunt, la gent no ho havia vist, i va ser dins de la iglesia de Santa Maria, estava de gom a gom i va ser un record que no se pot oblidar. A més, els saions, quan portaven a Jesús per a xutgar-lo, entraven per la porta d'ací de la plaça Cervantes i golpejaven la porta, i dins era tot un revolt d'emocions, la música, els cors, és a dir, molt emocionant. Esa misma representación hace que ese grupo de actores se constituyan en una asociación teatral y a partir de ahí se va consolidando hasta este año que cumplimos el 11º aniversario de La Pasión en Vivo de Sagunt. María, ¿te falta mucho? Vale, el siguiente. ¿Este le pegas? Yo no le pego porque no se deja. No sé, yo me lo chapo. ¿Esto que lo pongo aquí? Sí. Coged el espacio, de momento aquí vosotros. La caída. Casi va a hacer fallarte. Voy para largos. Hablar entre vosotros. Nosotros, digamos, nacemos y nos identificamos con la cofradía de la Purísima Sal. Mediante las recreaciones y representaciones, unas en el teatro y otras en la calle, pues vamos dando a conocer poco a poco lo que ha sucedido durante tiempos atrás en esta ciudad. Nervioses no, perquè ja no és la primera vegada que ho fem, ja portem 8 anys o 9 fent el mateix, però clar, el nerviosisme del moment de dir ara em toca a mi, que no falli el micro, que tot vagi bé, sempre se té. El teatre amateur el que tenim és que a part de les nostres feines i tot el que tenim, després tenim que fer, busquem el temps, i la gent ho dona tot, perquè ho fa realment perquè li avellís i perquè vol estar molt implicat. Nosaltres som els veterans. Estem des de la primera representació, 11, tio. 11, Paco. 11 anys, No diu res, claro. Que parla de la vida. Es que es pa' matarte. M'agradaria que després de fer jo de Cirineu, que algú dels meus fills fera de Cirineu també. M'agradaria moltíssim. Somos mayoría saliente y entonces este año vamos de romanos. Bueno, estamos todos vestidos de romanos y luego el que va con el tambor es el clavario. Todo lo que Passió per Sagunt
ha generat, sempre ha sigut un èxit de gent, de públic a veure'ns, no? Decidimos, creo que al tercer año o al cuarto año, sacarlo a la Plaza Mayor y un poco recuperar eso que se pretendió, es decir, que fuera la pasión en la calle, la pasión en vivo. Y de hecho ya hemos conseguido que lo que es el pretorio, al cual se han incorporado escenas como la Última Cena o la Oración del Huerto o la entrada de Jerusalén en Las Palmas, pues ya es tocando de la gente, cercano, en la calle. No es ningún escenario de alguna manera preparado, aunque también, sino que está en la calle, no está en un local cerrado. La escenificació de la Passió és complicada per les dues parts que té. La primera és en la plaça Major i té 4 canvis d'escenari. Entonces, si esos 4 canvis d'escenari davant del públic, pues és molt complicat fer-lo. I en la segona part, la que se refereix al Calvari, per supost, és molt complicat. Són 3 creus que n'hi ha que pujar, n'hi ha que saber els passos a fer, quan n'hi ha que fer-los, assegurar-me les creus perquè és que estan dalt, tenen que tindre una seguretat. Que no toca, porque hablas más despacio. A la Passió intervenen 128 persones, entre actors, figurants i tècnics. Vale, Verónica. A més de coordinar aquest equip, hi ha que tindre en compte altres problemes que augmenten la seva complexitat. La cantidad de cables que hay que tirar por todo el Calvario, la complejidad del entorno, que es bastante complicado, al aire libre, con la inclemencia meteorológica. Esta tarde, por ejemplo, ha llovido y hemos tenido problemas arriba, y la cantidad de micrófonos que hay, sobre unos 40-45 micrófonos, cada uno a una frecuencia, y es complicado. A l'obra hi ha 2 escenaris fonamentals, la plaça Major i el Calvari de Sagunt. No obstant això, en cap moment del recorregut es deté l'actuació. Així va fer afanyar-te. Vull parlar d'eixe home i està sent. Els actors s'esforcen en transmetre l'evolució i sentiments dels personatges durant tota la passió. Para mí Judas no es el traidor, para mí Judas es el elemento que Jesús utiliza para llevar a cabo sus fines. Incluso él, y aquí en Pasión, hay una cena que es en el Olivo, Judas se acerca y no quiere besarlo. Llora, se arrodilla y es Jesús el que lo invita a dar el beso. Y en la última cena, pues también Jesús le dice, ve y haz lo que yo te he dicho que tienes que hacer. On jo vaig ja sabeu el camí. Jo crec que és el personatge més difícil de fer perquè s'ajunten moltes coses. Era una persona que també era Déu, però en aquest moment era persona, patia com una persona, ell sabia el que li anaven a fer, ho acceptava, però clar, no deixava de patir perquè era persona. Vull dir, aleshores encara entra més dificultat perquè tots aquests sentiments tens que intentar demostrar-ho, bueno, més bé o més mal, això ja ho dirà la gent, però ens toca intentar-ho. Jo representa notables. Portem la veu i el rebost d'aquest poble d'Israel. De quin delicte acuseu aquest home que em porteu? On aneu tant de matí? Pilatos per a mi és un personatge interessant dins del que és la passió de Cristo, no? Perquè ha estat una miqueta amagat, perquè no s'ha sabut per què ha fet el que ha fet en el seu moment, per què va condenar a Crist i el va matar d'alguna manera. I jo penso que després de llegir les Escriptures i la Bíblia i tot el que ha pogut llegir sobre Pilatos, jo penso que més que res va ser la por a no poder tornar a Roma. Aleshores, quan els sacerdots li van amenaçar en que anirien cap al César a dir-li que no havia fet el que tenia que fer i que no havia fet, doncs ell se va assustar. Jo penso que se va assustar i va dir, jo me lleve damunt a este i ja s'apanyaran. I jutge suprem de Jerusalem condemne a l'anomenat Jesús el Galileu a morir crucificat per sedició. Són els propis actors els encarregats de mantenir la força de l'obra durant tot el recorregut. José, que fa de Jesús, quan el veus vindre per el carrer, que veus que s'acosta
ya te miran y esa mira, es que ni hay una química. Més que text és tota la càrrega emocional que porta, més que el text en si. Però el paper, bueno, s'aprèn i pau. La posada en escena, l'ambient, la música, els actors, el conjunt de la representació crea un entorn de màgia que fa que el públic s'involucre en l'obra i es convertisca en part necessària d'esta. És una experiència col·lectiva, una passió en viu que es viu. Estar mesclat en la gent, que a vegades vas confundint la gent que fa de poble en el poble de veres, perquè la gent s'implica, inclús el públic, s'implica tant en l'obra que moltes vegades interaccionen en els mateixos actors, igual renyint-los que donant-nos ànim als que anem millor carregats en la creu. Mucha gente, es curioso, insulta cuando pasa, cuando van andando, que insulte, me dicen cosas, traidor, tal cual, una serie de tonterías que no pasa nada. Es que la gente se te vuelca, notas el calor de ella cuando pasas, uy, la Virgen María, hasta las señoras mayores te quieren dar un beso. Nosotros que vamos viendo todo el recorrido, pues podemos ver a las monjas llorando, los chiquillos que se asustan cuando pegan a Jesús, o sea, todo eso parece que no, pero la gente ve un realismo ahí que dice, bueno, ¿esto qué es? No ploreu per mi, ploreu més prompte per vosaltres, pitjors les estèrils. I la veritat és que són imatges molt boniques, molt plàstiques, perquè és un fondo impressionant, el Calvari, la ladera del castell. No crec que n'hi hagi un marc igual que el que tenim nosaltres a Sagunt, no crec que siga comparable. M'has abandonat. Jo penso que la Passió en Viu pot ser i ha de ser un espectacle propi de Sagunt que té molta arrel i la veig en moltes possibilitats. Sempre, clar, lògicament, que estiga la gent allí darrere i que ho impulsa. La Passió ha passat a formar part de la programació estable de la Setmana Santa Saguntina. És a dir, no se concebís ja que la Passió no estiguera en la programació de la Setmana Santa Saguntina. Espero que después de nuestra generación esto prosiga con nuestros hijos o con gente joven que sí que se está apuntando y que sí que está saliendo cada vez más. O sea, le veo futuro, por supuesto. Jo penso que ja és un acte completament consolidat després de 10 anys i que any darrere any veus que el poble i la gent de fora que ve a veure ve aposta i té una resposta molt positiva. La cofradia ha involucrat a la majoralía de l'any perquè entren en el paper. De fet, els que fan de sallons són els majorals de l'any passat. O sigui que ja tenen com un acte obligatori elegir així. Hasta el año 52, hasta el año 2052, hay grupos de cofrades apuntados para hacer esa fiesta. Eso de alguna manera garantiza, por lo menos ante un periodo de tiempo más o menos prolongado, la continuidad de la misma. Estem començant. Jo crec que després això anirà més i la gent... Jo crec que la gent la té com a pròpia, la gent del poble. Aleshores, sempre n'hi haurà gent que vulgui fer-ho i
anirem millorant i anirem a més segur.